Esteve Ir a la Quas està construint-se una casa Requena amb les seues mans. És una de les conseqüències de la crisi. Moltes persones que no poden comprar-se una casa opten per construir-la ells mateixos amb l'ajuda d'una empresa que cada volta té més clients. I en temps de crisi, noves alternatives per als que encara no tenen una vivenda. Si no poden comprar-la, per què no fer-la? I no cal ser paleta ni llanterner. Esta empresa ensenya tot el que s'ha de saber. Ivan és mecànic i està fent-se la seva pròpia casa. Tan fàcil com muntar un trencaclosques. Ara enseguida le cogí el truco y en apenas dos semanas lo tendré acabado. Durant els primers dies, un cap d'obra li explica com ha de construir sa casa. Agarren la cola. Després farà el treball a soles, un esforç que recompensa la butxaca. Si esta vivenda la fera un professional, ens costaria 160.000 euros. Si ens la fem nosaltres, ens en podem estalviar fins a 50.000. Però no és l'únic avantatge. Tenint un important ahorro econòmic i sobretot energètic, s'ahorra un 40% del gasto energètic de la vivenda. Cases entre 100 i 100.000 metres quadrats repartits en dos plantes que en breu quedaran així. Un sistema que va néixer a Alemanya durant la crisi de principi dels 90. Brutes.